Des d'avui dijous 10 d'octubre i fins al 14 de novembre es podrà visitar al Centre Cultural l'exposició del fotògraf Frank Horvat, Homenatge a Catalunya, en la que exposa la seva mirada sobre la Catalunya dels anys 2000. L'exposició va ser un encàrrec que va fer Antoni Vilacases i forma part del programa Itinerart de la Fundació Vilacases, comissariada per la directora d'art Natàlia Chocarro. Frank Horvat és un reconegut fotògraf italià que va donar-se a conèixer durant els anys 50 en la fotografia de moda, retrat i fotografia documental. A Homenatge a Catalunya ens mostra un relat a partir d'elements de la nostra quotidianitat, monuments, personatges del món de la cultura i ciutadans anònims, i els paisatges de llocs com Girona, les Terres de l'Ebre, les muntanyes dels Pirineus o Cadaqués. L'exposició consta de quatre seccions: tradicions, costums i hàbits, gestos, mirades i somriures, rastres, textures i paraules, i absències, silencis i aromes.